Gràcies per la seva assistència. Santa Tecla, festa major de Tarragona per excel·lència i una de les tradicions més populars i més riques i vives de Catalunya. Una festa popular i participativa que res remunta a l'any 1321. Entrar la relíquia del braç de Santa Tecla a la ciutat en processó pels carrers de l'Alí Lossat, Muralla de Fran Menors, Santa Clara, plaça del Carme, Salines, pla de Sant Feliu, mossèn Bernat, d'Ornelles, Major i pla de la Seu. Des de l'any 1912 al 1916, per decret del papa Pio X, restà suprimida la festivitat. L'Ajuntament i el capítol de la Catedral Lissi no deixaren de celebrar els actes i tant cívics com religiosos. Més tard, al 1917, i gràcies a una gestió del nosaltre arquebisbe i el recordat Antonio López Peláez, es tornà a retornar a retrobar la festa de Santa Tecla. El Cor L'Àncora, com és tradicional, torna a organitzar el concert de Cant Coral de Santa Tecla, tot esperant que sigui del seu agrat. Agraïm al Gremi de Pagesos les facilitats que sempre ens dona i poder celebrar el concert en aquesta magnífica església. El Cor de l'Àncora seguirà pregonant la noble història de la ciutat imperial i seguirà cantant amb honor i glòria a Tarragona Immortal. Moltes gràcies i desitjo que el concert sigui del seu agrat. Dirigeix Sílvia Virgili. Bona tarda. En primer lloc, els oferirem Cançó de Breix per una princesa negra, d'Antonio Rodríguez, fragment de la cantata Història de la princesa Polibú, basat en un conte català. Continuarem amb Diàleg, música de Joaquim Maideu i lletra del poeta Marià Manent, que reflexa els sentiments d'una persona que estima. Després, Cànon del Vespre, Cànon a tres veus, de Josep Vila i Cassanyes, que reflexa talment un capvespre. Gràcies.
continuació, Jubilate Deo, alegreu el Senyor, salm del compositor húngaro László Halmos. Després, Sarabanda, és el quart moviment de la suite de George Frederick Handel, i el Kyrie de la missa Quaerorum, del compositor Josef Gabriel Reichenberger.
Per acabar, Signore Terracini, de Giuseppe De Marzi, cançó italiana dedicada a un company mort en el Vallau de la Muntanya. A continuació, Paraules d'amor, de Joan Manuel Serrat, i acabarem amb El meu avi, habanera de José Luis Ortega, que es va basar en els records del seu avi de la guerra hispano-americana. Esperem que hagin gaudit amb la nostra música. Moltes gràcies i li desitgem una bona festa major. Thank you.
a tots els assistents. Desitgem que hagin gaudit del concert que han preparat amb tant de treball per les festes de Santa Tecla. Mirin, els explicaré una cosa, si em permeten, és que sempre quan tenim algun concert amb el cor o tenim algun acte, i per exemple també vam participar de la cantada, vam posar música en el casament d'una de les cantaires de les filles, d'una de les cantaires que avui precisament no puc venir, sempre tinc per costum, i aquí també hi ha cantaires d'altres cors que ho poden dir, dels que també en soc directora, de felicitar-los, perquè certament el treball que es fa des del cor, des del món, dels cors amateurs és impressionant. És a dir, generalment no se sap música, no se sap llegir una partitura i acaben cantant amb molt d'esforç, amb molta dedicació i amb molt de treball. Una partitura com ho faria un cor professional. Podem estar d'acord que no seríem al mateix temps, però sí que és veritat que l'acaben cantant i acaben doncs, estant davant d'un públic que no és una cosa fàcil. Doncs avui, per ancora, em vull estalviar aquest WhatsApp i us ho vull dir públicament, davant de tot el públic que de tot cor els agraïm que hagin vingut a veure'ns. Gràcies pel vostre treball, gràcies per la vostra dedicació. No és... Hi ha partitures en aquest repertori que són de molta exigència i ells ho han treballat, ho han estudiat, ho han escoltat, ho han assajat i hem dedicat més temps inclús dels assajos dels que tenim previst i hem dedicat encara més hores. I us ho vull dir avui públicament, és a dir, que avui no us enviaré cap WhatsApp. Us ho dic davant de tot aquest públic. Moltíssimes gràcies, Cor Àncora, per ser com sou, per treballar tant, per aguantar-me molt i per poder finalment presentar un bon treball. Moltes gràcies i a tots vostès, que us hi provin més festes. Gràcies. Gràcies.
tornen, els temps ja ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de Tarragona. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi. Si fa bo, com si hi ha tempesta, tant si fa fred, com si el sol crema, tant si fa vent, com si és tan calmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.